fa molts i molts anys, en un poble que no té nom, però que ben bé podria ser Cardedeu, va passar una cosa extraordinària. I com tots els fets extraordinaris, doncs hi ha gent que diu que això en realitat no va passar. Nosaltres no ens hi posarem si va ser de veritat o no va ser de veritat això que us volem explicar. En tot cas, el que sí que sabem és que en aquest lloc, que no té nom, però que ben bé podria ser Cardedeu, així, tal com explica la llegenda, la gent que allà hi vivia va perdre la memòria. Sense saber ben bé per què, doncs vivien així, sense recordar absolutament res. No sabien fer coses importants, com potser sabem fer nosaltres, no? I que ens identifiquen com a humans. No sé, allò d'haver oblidat coses bàsiques com mirar-se als ulls, parlar cara a cara, tocar-se, abraçar-se, deixar que els cors es puguin parlar els uns amb els altres i que es puguin reconèixer. No sabien recordar coses tan bàsiques com és, a vegades, sortir al bosc després d'haver plogut molt, molt, molt i sentir aquella olor de terra molla. O fins i tot en aquell moviment que fan les branques, sentir aquella fressa que fan quan mouen unes amunt i avall. Això tampoc sabien, no sabien què era. O la flaire que fan les flors en l'esclat de la primavera, tampoc. O per exemple, veure unes muntanyes nevades. No sabien coses tan essencials com és trobar-se les persones en els dies importants de les vides, no?, de cadascun, com per exemple, no sé, dates com Nadal o com el Dia de Reis. Tot això ho havien oblidat. Però això sí, estaven tots en aquell poble que no té nom, però que ben bé podria ser Cardedeu. Vivien tots perfectament. I vivien perfectament perquè tenien tot de carrers i de places perfectes, en què hi havia unes projeccions d'aquells boscos artificials, però eren perfectes. I aquelles muntanyes nevades artificialment perfectes. I tots vivien perfectament en aquelles cases perfectes, en aquelles bombolles de vida perfecta. Bueno, de vida, no sé si ben bé de vida, però allà estaven. I així haguessin continuat, un dia rere l'altre, si no hagués sigut per aquest fet extraordinari que us deia al principi. Us en recordeu, no? Doncs escolteu ben bé què és el que va passar, perquè ara us ho expliquem. Abenduak 24 batetako goiz batez, izenik ez daukan baina Cardedeu izan zitekeen herri hartan, Aka eta Tor izeneko nebarrebak oinez zebiltzala. 8 eta 10 urteko nebarrebak ziren, eta ez egozan bakarrik, euren txakurra atxegaz joia zan. Bapatean, atxe, ziztu bizian atera zan, harineketan, eta nebarrebak atzetik korrika eta deiadarka. Atxe, zatoz, zioen Akak. Atxe, gelditu zaitez, zioen Torrek. Baina atxek, korrika jarraitzen eban, kuerda eman da moduan, eta antxe jarraitzen eban, elurdun mendi eta baso bitarteko bide perfektua haietatik harineketan. Aka eta Tor, atzetik noski. Pertsona guztiek gainean eraman beharreko jarraipen gailua, pip-pip, txistuka hasi zen. Debekatutako zonaldera sartzear zeudela adieraziz. Baina Aka eta Torrek txistuareri jaramonik egin barik, jarraitu eben korrika eta korrika, atxeren atzetik. Doncs, com ha dit la Inara, amb euskera, sembla ser que un matí d'un 24 de desembre, dos germans, l'Aka i en Tor, anaven caminant amb el seu gos, l'Atxe, per un poble sense nom que ben bé podria ser Cardedeu, quan de sobte va començar a córrer com una esperitat sense parar i els dos germans a darrere, corrents, cridant «Atxe, torna! Atxe, atura't!». Es veu que portaven una mena de dispositius que els impedien entrar en una zona molt concreta perquè començava a pitar. Pip, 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 pip. Doncs l'Aka i en Tor prou que ho sabien.
que allà no podien anar-hi. Però el que els havien dit els pares, els mestres, els policies... Però, per sobretot, el que volien era recuperar el seu gos. Així que van llançar els seus dispositius per una banda, per una altra, i van seguir els seus impulsos. Bueno, podríem dir que més que els seus impulsos, van seguir els impulsos de l'Atxe, que no parava de córrer sense parar per endinsar-se en aquella zona prohibida i desconeguda. Els dos germans anaven, bueno, anaven, que no paraven de córrer darrere. Atxe, atura't! Atxe, para't! I de sobte, com si la vareta màgica d'una fada hagués fet efecte, l'Atxe va desaparèixer. Els dos germans es van mirar l'un a l'altre i es van dir, què ha passat? I van dir, tortos a la vegada. I van sortir corrents encara més de pressa cap a aquell punt on l'Atxe havia desaparegut i van parar de cop perquè van trobar als seus peus un forat enorme. I allà, al fons, estava l'Atxe dient bum, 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 com dient veniu, veniu, baixeu. I tant que ho van fer. Van començar a baixar per un caminet que cada vegada es anava fent més ample i deia el tor hola, i se sentia hola, hola, hola. Sembla una cova. Oh, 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 oh. I és molt antiga. Iga, iga, iga. Ο Άτσε προχωρούσε ανοίγοντας το δρόμο. Από πίσω τον ακολουθούσαν η Άκα και ο Τόρ. «Μα τι περίεργο μέρος», λέγανε. Έμπαινε φως μέσα από τη σπηλιά και μπορούσαν να τα δούνε σχεδόν όλα. «Δεν έχουμε ξαναδεί κάτι παρόμοιο», λέγανε. «Έχει πέτρες, έχει θάμνους, έχει δέντρα. Τι είναι όλα αυτά?» Προχωρούσανε, προχωρούσανε και ήτανε με το στόμα ανοιχτό. Ξαφνικά, μπροστά τους, εμφανίστηκε ένα τεράστιο δέντρο, τόσο μεγάλο, που για να το κυκλώσουν θα χρειαζόντουσαν τουλάχιστον 5 άνθρωποι, το λιγότερο. Δεν είχαν ξαναδεί ποτέ τους κάτι παρόμοιο. Τα κλαδιά του δέντρου ήταν τόσο μεγάλα, που σε κάθε κλαδί θα μπορούσε να ζούσε μία οικογένεια. Οι ρίζες του δέντρου, σαν πλοκάμια, απλωνόντουσαν παντού, σε όλο το χωριό, σε όλο το μέρος. Ήταν κάτι εκπληκτικό. Τα παιδιά είχαν μείνει με το στόμα ανοιχτό. Tal com us ha dit la Basi, que us ho ha explicat en grec, els dos nens havien baixat a la cova i es havien trobat un arbre gegant. Tan gran era, que per poder abraçar tot el tronc es necessitaven 5 persones. Les branques eren llargues i fortes, tant que a cada branca hi cabia una família. I ja no us dic res de les arrels, s'estenien per tota la cova. En Tor va dir, va mirar i al fons de la cova va descobrir una cosa i li va dir, què és això? I l'altre va dir, no ho sé. I tots dos es van abraçar perquè veien com unes figures estranyes i els entrava un cal fred de por. S'hi van anar acostant a poc. Hi havia una paret immensa, plena de dibuixos. Dibuixos que per ells eren molt estranys. Quan s'hi van anar acostant, el primer que van veure era nois i noies, homes i dones, agafats com si anessin donant voltes. Què estarien fent? Uns altres saltaven. No sabien què era allò. I tot engalanat, com una festa, i tampoc sabien què volia dir.
es van anar acostant poquet a poquet i van veure que hi havia una casa i arrel de la finestra, mirant-se-la bé, van veure que hi havia molta gent asseguda al voltant d'una taula i un arbre al fons ple de llumetes i de boletes i cosetes penjades. Què deuria ser allò? Van anar a continuar caminant per aquella paret i van veure una altra casa i s'hi van acostar per mirar què hi havia dins per una finestra que es veia. I sabeu què van veure? Quina cosa més estranya! Hi havia uns nens amb uns pals que li donaven cops a un tronc. I què fan? I un altre nen anava per darrere del tronc i aixecava com una manteta i sortia una capsa. I què deu ser això? Tot estranyats. Van continuar caminant per aquella paret tota pintada i van veure, imagineu, però i això? Moltes cadires, en filera, unes darrere les altres, i tota la gent mirant al davant amb una cosa d'enterimat on hi havia unes persones vestides molt rares que feien coses. Què deu ser? No ho hem vist mai nosaltres, això. I van continuar per aquella paret immensa de dibuixos. I coses més estranyes van veure. Persones grans, nois joves, noies, nens, tots damunt d'una taula o sentats amb un silló, amb un llibre a la mà, i totes estanteries plenes, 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 plenes de llibres. Això no és una casa, van pensar. I què pot ser això? Van sortir d'allà i van continuar mirant, i als carrers i a les places estaven plenes de gent i de botiguetes. Aquí venien fruita, aquí venien verdura, aquí estaven, tenien coses com de roba. Tampoc ho havien vist ells mai. I continuant, continuant, van veure una altra cosa que els va deixar fascinats. En un lloc verd hi havia tot de nens. Nens, uns que s'enfilaven per unes escaletes i relliscaven cap avall. Uns altres, que amb una corda penjada i una fusta, estiraven a l'aire amunt i avall. Uns altres que s'enfilaven. Quina cosa més estranya. Tampoc ho havien vist mai. Després, una altra cosa, van dir, aquelles muntanyes que ells veien que estaven en plasma i que veien, de cop i volta les veien plenes de gent. Gent que pujava amunt, gent que lliscava per la neu, que baixaven amb trineus. Tampoc havien vist mai que la gent anés a les muntanyes. Les muntanyes d'allà només les veien com si fossin una fotografia. Perquè es podia caminar per les muntanyes, es podia gaudir, córrer i saltar. Ells no ho havien vist mai, ni mai, mai ningú els hi havia explicat. Perquè tot això que havia passat se'ls havia oblidat a tots les persones que vivien en aquell poble, que bé podria haver estat com si fos Cardedeu. Nskina atxe, aia me hefar, ki hefar, ki hefar, ki hefar, ui, izbar, had l'ud, kibir, tal'om dik l'hofra, l'ukharin, مشلوطن فيه كيقولوا كيفاش دار هذا طلع هذا العود هذا كبير وديك الحفره غارقه كيفاش دار كيفاش دار كيفاش دار وهو يشبر طلعوا داه داه بقى كيشعل له واحد الضو معاه كيشعل ديك الضو بحال هو كينقص ديك الضو كيشعل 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 ايوا وما يمشيو شبروا داك صحابو قالوا يعتقوه يحيدوا له ديك داك العكاز اللي مشعل فيه الضو منين جا الضو منين جا الضو هو عاجبو راسو كينقص كينقص كيطلع كيطلع كيهبط ويطلع ويهبط ويطلع ويهبط هما يحيدوه ليه ما حيدوه ليه طفى داك الضو كيقولوا كيفاش هادشي هذا شعل مي كنقبطو لاتشي شعل فيه الضو دابا طفى فيه الضو كيفاش هادشي عاوتاني كيقلبوا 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 ما جبروا حتى شي حيله هو يسبقهم مشى كيسبقهم كيجري كيجري مع الضو مع شعل الضو I allà estaven l'Aca i en Tor bocabadats, en aquella cova, amb l'Atxe que havia trobat escarbant i buscant per un cantó i per un altre un tros d'un tronc i estava feliç perquè l'havia arrencat aquella gran soca i ell anava amunt i avall, amunt i avall, amb aquella cosa allà a la boca, així, aaaah! Però el que no s'imaginaven per res l'Aca i el Tor és que tant el tronc aquell com l'Atxe, és que semblava que estaven com il·luminats d'una gran llum. Eren com si hi haguessin guspires per aquella pell, entre tots els pèls de l'Atxe s'anaven veient com gotetes de llums. I l'Aca i en Tor volien anar al darrere per agafar-li el tronc,
però que la Txec corria tant, però el van enganxar. I el van agafar aquell tronc i observant a veure on hi havia el mecanisme que podia engegar aquell botonet per veure si s'engegava, però no. Estava una altra vegada totes les fosques i la Txec també havia perdut totes les guspiretes aquelles. Així que mirant per un cantó i mirant per l'altre es van despistar i la Txec, clash, el va tornar a agafar. Això és el que us estava explicant la Kenza en àrab. I aleshores, què va passar? Va passar que en aquell moment el van tornar a agafar els dos germans aquell tronc i ara sí que no van voler esperar-se ni un moment. Van agafar-lo i estirant l'atxa per un cantó i ells per l'altre. Tots es van quedar il·luminats, però no només això, sinó que van veure que mentre picaven ell, el Lache, amb les seves potes i quan ells el picaven també contra una roca, no només s'il·luminaven ells, així com si tinguessin tot un cos ple de llums, sinó que també l'arbre gegant d'aquella cova es va il·luminar. Es va il·luminar des de la soca més gran fins a les branques de més amunt. Allà estaven, encara més bocabadats els dos germans, observant aquella cosa gegantina, immensa, majestuosa. I de l'arbre va sortir una veu profunda, una veu d'aquelles que portava anys i anys allà amagada. I l'arbre va dir... Soc l'arbre de la memòria i aquesta és la vostra història. I els dos germans es van quedar com si aquella veu profunda els hagués travessat de dintre i es van sentir com estranys. I no només aquella il·luminació de l'arbre els havia arribat també a ells, com si alguna cosa els hagués traspassat, sinó que mirant aquelles imatges que estaven per tota la cova, van veure que es posaven en marxa. Ja no només era una projecció, sinó era com una pel·lícula. I les persones que es veien allà fent alguna acció també se sentia com parlaven. I la que es veia que hi havia al mercat, allà estaven alguns personatges que deien Pepita, posa'm 3 quilos de patates. I en un altre de més avall parlaven de posa'm tomàquets i a mi unes quantes escaroles. I anaven així demanant uns i altres. Però en unes altres imatges, en un altre racó de la cova, en què es veien aquelles famílies al voltant d'una taula, celebrant alguna cosa important, i en un racó, la canalla picant a un tió, allà es veien com se sentia com cantaven mentre picaven aquell tió. Una cançó que ells no havien sentit mai, una cançó que deia Caga tió, una avellana i un pinyó, no caguis arengades que són massa salades, caga torrons dels fins que seran per tots els padrins. Estaven entusiasmats descobrint un món que ells no havien vist ni sabien que existien. I també la de la vida als carrers. Veien aquelles imatges de la gent caminant per aquelles places i aquells carrers com si fos una vida normal, d'un poble normal, d'un poble que ells no havien conegut. C'est à ce moment-là qu'ils ont tout compris. Ils ont compris que ces images qu'ils voyaient représentaient ce qu'ils étaient réellement passés. Et pour une raison inexplicable, ils ressentaient dans leur tête et dans leur cœur les souvenirs de ces moments. Et quand bien même ils savaient qu'ils ne les avaient pas vécus, c'était comme s'ils avaient trouvé de vieux souvenirs, la mémoire des ancêtres. Ils tremblèrent d'émotion, ils se regardèrent tous les deux et pensèrent la même chose. Il faut partager cette nouvelle. Ils connaissaient la meilleure personne à qui compter cette découverte, leur grand-mère, la mamie Paquita. Alors ils sont retournés par où ils étaient arrivés, avec Haché bien sûr le chien. Ils regardaient très attentivement pour se souvenir de l'entrée de la grotte et quand ils sont rentrés chez eux, ils ont trouvé une voiture de police. Les policiers avaient suivi le signal des dispositifs de localisation et étaient allés découvrir ce qui s'était passé. Il était totalement interdit de sortir sans ses appareils. Et à eux deux, ils ont essayé de trouver une histoire la plus crédible pour que la chose se termine par un simple avertissement. Les parents, cependant, n'ont pas avalé l'histoire. Mais Aka et Thor savaient qu'il n'était pas encore le moment de leur donner la vérité. Pas encore.
Tal y como explicó Jan, Aka y Thor estaban muy emocionados y sabían que tenían que encontrar un aliado para poder explicarle a todos eso que habían descubierto. Y también tenían de aliado a H, que seguro podía encontrar la cueva. Así que pensaron, y la solución estaba muy clara, sería la abuela Paquita. Buscaron a su abuela y le explicaron todo. Y no fue muy difícil convencerla para ir a comprar un helado. Esa sería la excusa para poder salir de casa. Además, aquella vez dejarían los dispositivos allí. Esto último no le gustó mucho a la abuela, porque pensaba, ¡ay! ¿Y si nos para la policía? ¡Ay, no! ¡Se nos puede caer el pelo! Pero los niños la convencieron. Abuela, tiene que ser así, porque tenemos que ir a la zona prohibida. Es lo mejor. Y así fue. Se fueron poco a poco caminando. Y era muy bonita ver la imagen de una abuela, sus nietos y un perro caminando tranquilamente. Tan tranquilamente que nadie se dio cuenta que iban hacia la zona prohibida. Ahí fue el turno de H. Empezó a buscar todo hasta que encontró la cueva. Una vez dentro, los niños empezaron a dar muy fuerte a la cepa. Y ocurrió de nuevo, la magia. Todo se iluminó y escucharon otra vez la voz. Soy el árbol de la memoria y esta es tu historia. Cuando la abuela Paquita empezó a ver todas esas imágenes, a escuchar las voces, a recordar, se le aguaron los ojos y todo le vino a la memoria. El tío, la cabalgata. ¡Ay! Ella no se lo podía creer. ¡Ay, pero si aquí está todo! La biblioteca, el teatro. ¡Ay, qué alegría! La calle, la plaza de los cuentos, le dijo a sus nietos. Y entonces fue ella misma la que se sentó a su lado y empezó a explicarles todo. Cuando terminó, Aka y Thor tuvieron muy claro que aquello no podía quedarse allí. Tenían que seguir explicando toda la memoria a otras personas. قال تور علينا إخبار والدينا وأضافت أكا وأصدقاؤنا قالت الجدة يجب على كل الناس معرفة عمري لتذكر ذكرياتنا لذلك وضعوا خطة للذهاب إلى المنزل كانوا حريصين جدا على ألا تكون كذلك رؤية مغادرة المنطقة الممنوعة لكن لم يحالفهم الحظ مرة واحدة في شوارع هذه المدينة لا كان لها اسم ولكن من الممكن أن تكون كارديديو انتقلوا من منزل إلى منزل كانوا حريصين جدا على عدم سماع ما يقولونه أقنعوهم واحدا تلو الآخر للقاء تلك الليلة في نقاط متغايرة من المدينة فعلى البعض أسئلة كثيرة كانوا يخشون الاضطرار إلى تلك الأسئلة وحول الخروج ليلا مع حظر التجول وكل ما ينطوي عليه من مخاطر كانت كلمات الجدة باكيتا حازمة للغاية ونظراتها الواثقة إلى حد كبير ففضول ما ينتظرهم أكبر من خوفهم وبقوا أن يكون هناك بالطبع حتى والد أكا وتور رغم أنهما كانا خائفان من القبض عليهما طبعا اتفقوا على المضي قدما هذا جنون كما سموه أو كما أطلقوا عليه Això que ens ha explicat la Lina, traduït de l'àrab, seria que en Thorn i l'Aka van decidir explicar-ho als seus amics, fins i tot als pares, i fins i tot l'àvia havia dit que ho explicaria a la gent de la seva edat. Havien de recuperar la memòria. Així que van traçar un pla i van tornar a casa, amb molt de compte de no ser vistos sortint de la zona prohibida. Un cop pels carrers d'aquest poble, que no tenia nom, però que podria ser ben bé Cardedeu,
Els van anar casa per casa, vigilant molt que ningú no sentís el que deien, i van anar convencent un per un per trobar-se aquella nit en punts determinats del poble. Alguns van fer moltes preguntes, els feia por de deixar els dispositius rastrejadors i sortir a la nit amb el toc de queda. I tot era un perill que això comportava. Però les paraules de l'àvia eren tan fermes i tan convincents i la seva mirada tan segura que la curiositat dels que els esperava era més gran que la por. I van quedar de trobar-se, i tant! Fins i tot els pares de l'Aca i en Tor, tot i que tenien por que els enxampessin, van accedir a tirar endavant aquesta bogeria, tal com en van anomenar. I llavors continua el conte. A la nit, va arribar la nit, es van vestir en colors foscos, van deixar els dispositius rastrejadors a les cases i es van posar en marxa, mirant a cada cantonada que no vingués el cotxe de la policia. Van dirigir cap a la zona prohibida i van arribar al punt de no retorn. Cap allà, ara sí, tots junts, van anar cap a la cova. Els nervis feien que només se sentís el soroll de la respiració. Anaven en fila índia, les persones grans caminaven a poc, però l'àvia Paquita els havia dit que valia la pena arribar fins al final. I quan van ser davant el gran arbre, l'Aca i en Tor van picar la soca, tot ell es va tornar a il·luminar i va dir: «Soc l'arbre de la memòria i aquesta és la vostra història». Es entstand eine Grabesstille, die erst gebrochen wurde, als die Malereien an der Höhlenwand zu leuchten begannen und wie ein Kinofilm anfingen, sich zu bewegen. Als die Leute die bewegten Bilder sahen, begannen viele der Alten zu weinen. Andere riefen aufgeregt, als sie sich ihrer Erinnerungen gewahr wurden. Einige Familien verstanden zunächst nichts. Es waren dann jene Alten, die es ihnen erklärten, nachdem sie sich selbst beruhigt hatten. Und dann feierten sie diesen heiligen Abend. Sie brachten den Dior zum Kacken, indem sie verschiedene Holzscheite nahmen und dann alle zusammen an den Stamm des Baumes klopften und sangen: Kacke, Dio, kacke gern, Haselnuss und Pinienkern, keinen Hering, kack ihn nicht, ist zu salzig, essen wir nicht, bitte kack du ohne fein, die werden für die Paten sein. Tal com ens acaba d'explicar en Dominic, en alemany, es va fer un silenci sepulcral que només es va veure trencat quan les pintures de la paret de la cova es van il·luminar i es van posar en marxa com si fos una pel·lícula. Mirant-les, molts dels avis es van posar a plorar. Altres cridaven emocionats per haver recuperat els seus records. Les altres famílies, al principi, no en tenien res. Van ser les persones grans que els ho van anar explicant a mesura que s'anaven calmant. I tots van celebrar aquella nit de Nadal fent cagar el tió. Així que van agafar diferents tions d'aquella gran soca i tots junts van anar picant i cantant. Caga, tio, una avellana i un pinyó. No caguis arengades, que són massa salades. Caga, turons dels fins, que seran per tots els padrins. So every time somebody struck the log, each time they struck it, the magical Christmas log, El Tio, the light shone brighter and the twinkling mass gleamed brighter. And everything in the cave grew brighter, and on the tree and the log. And all the people there suddenly became animated and started singing carols. They played games. They danced, they exchanged stories, and they remembered stories of their past. And furthermore, they laughed and joked. Some of the jokes were very bad, but they laughed anyway. And in the end, there was quite a hullabaloo in the cave. But suddenly, silence reigned. Something had happened. There was a hush, and nobody spoke. And then one person broke the silence
and said, "This must not stop here. We must do more. This is a special occasion and it must be repeated." One of the older ladies added, "Yes, these magical gifts from the Tree of Memory are not just for us, they're for more people. Others must have this as well." And Granny Paquita added, "Yeah, these are the gifts of Mother Nature, which are also included in the Tio. We need to extend this, not just for us." "That's absolutely right," chirped in Tor. "We can't stop here." "Well," added a voice more skeptical of an older man, "it's very dangerous and very difficult coming here into the Forbidden Lands. We can't expect people to make the journey. They won't want to come here." "Ah," interrupted the positive Granny Paquita, "that settles it then. We take the cave to the village. Well, not the cave itself, but we take our stories, we take our memories to the village." "That's a brilliant idea," agreed Akka. "And I remember, Laya, you told us once that in your day, many moons ago, there was a special place in the village reserved for this kind of an activity, telling stories. It even had a name, the Storyteller's Square. So that's where we must go. And that's where we can tell once again stories that everyone will be able to hear." Ja heu sentit el Kevin. Ho ha explicat tot en anglès. I vosaltres en sabeu d'anglès, però és possible que se us hagi escapat alguna cosa i us ajudaré a tornar a agafar el fil. Mireu, la gent picaven i picaven l'arbre, i com més picaven, més s'il·luminava el tió, l'arbre i la cova, i tota la gent va fer una gran festassa. Cantaven, reien, bevien, mai havien fet una festassa semblant. Però de cop tothom es va quedar en silenci i van pensar, ep, tot això que hem viscut ho hem d'explicar a tothom. I llavors hi havia gent que deia, oh, però és que no podran venir tothom perquè hi ha gent que té por. I llavors l'Aki va dir, i si fem venir la gent en un lloc del poble i els hi expliquem entre tots? Àvia, tu vas dir que hi havia una plaça que es deia la plaça dels contes. I l'àvia diu, oh, és una molt bona idea aquesta. Mira, està bé, reunirem a tota la gent a la plaça dels contes. El tió és màgic. És màgic perquè té la força i el poder de la terra. Ell ens ha fet tornar a la memòria que havíem oblidat. I a més, no només és màgic el tió, sinó també els tres reis mags són màgics. Això que has dit aquí està molt bé. Portarem tota la gent a la plaça dels contes i els hi explicarem aquesta història i els hi explicarem qui són els tres reis d'Orient. Potser llavors tornarem a tenir l'alegria i la il·lusió que hem perdut. I potser tornarem a creure en la màgia de la vida que ens té amagada. Potser tornarem a tenir esperança i potser tornarem a ser lliures una altra vegada. I diuen que aquella nit que totes les famílies i tota la canalla van cagar aquells tions en aquella cova tan immensa, en aquell arbre enorme, doncs al cremar els tions, les cendres van tornar una altra vegada cap a la terra. Però de tota la fumarada que va sortir, va escampar-se per tot el poble. I aquella flaire va arribar a les cases. I quan la gent va sentir aquella olor, va tornar tones i tones de temps antics de memòries. I
a mesura que anaven recuperant aquells records, anaven sentint nostàlgies oblidades i anaven deixant caure llàgrimes de tantes històries que havien perdut. I recuperant aquell moment, van sentir la necessitat de sortir al carrer. Tots, una altra vegada, com en aquells temps que alguns no havien ni viscut. I van anar fins a la plaça dels Contes. I en allà es van trobar. I per primera vegada, les persones van tornar a mirar-se als ulls. I es van poder tocar. I davant per davant, no només van sentir aquell batec dels cors que bategaven el batec de la vida que tenien allà al davant, sinó que van parlar per primer cop des d'aquella veritat que només els humans saben fer quan els cors són els que parlen. I des d'allà van poder explicar-se qui eren i van poder compartir les històries que cadascun portava en les seves memòries. I van poder també recordar històries que explicaven altres llibres i altres cultures, i van parlar de la història dels tres reis d'Orient, que justament aquella nit, perquè era la nit del 5 de gener, quan es trobaven a la plaça dels Contes, estaven arribant a molts llocs. I des d'aquelles històries dels Reis Mags van voler saber encara més coses, saber que són els reis que porten la il·lusió allà on es creu en la màgia. I en aquell poble que no tenia nom, però que ben bé podia ser Cardedeu, estaven convençuts que també arribarien els reis en aquell poble, perquè havia tanta esperança entre cada una d'aquelles persones que estaven convençuts que passarien per totes les cases. I sí, des d'allà, des d'aquell moment en què podien tornar una altra vegada a ser lliures i a creure una altra vegada en la vida, allà els estaven esperant, aquella nit. Una nit que les estrelles brillaven més que mai i que el camí s'havia fet més llarg i més clar que mai.